Hola, molt bona vesprada de nou a totes i a tots. Avui és un dia especial per a la gent del poble. Avui commemorem un acte més dins de la programació del Dia de la Dona. El Dia de la Dona és un dia de celebració, reivindicatiu, que celebrem els drets que hem anat adquirint al llarg dels anys, uns drets que ens pertoquen però que ens costa molt disfrutar-los, però poquet a poquet anem fent marxa i anem aconseguint-ho. Avui és un dels actes que tenim programats dins el Dia de la Dona, que per a nosaltres no abarca un dia, sinó que abarca mesos, perquè comencem les activitats, vam començar ja d'una manera transversal en febrer, les activitats dedicades al Dia de la Dona, i les acabarem en la cursa de la dona, que celebrarà el proper 1 de maig. Dins d'aquestes activitats programades tenim el dia de reconeixement de la dona, en aquest cas de 3 dones del poble. Però abans de començar, comentar-vos que des de l'Ajuntament creiem que és molt important el que és la tasca en educació, en la igualtat entre el gènere. Aleshores, agrair tant al Col·legi CAES Nostra Senyora de l'Amparo com al Col·legi d'Educació Infantil i Primària del Beato Carmelo, d'ací del Poble 2, la seva col·laboració. Es van plantejar una activitat que consideraven que era molt bona, d'alguna forma per als alumnes, que seria treballar de forma transversal dins de la seva programació el tema de la igualtat. I els van proposar un concurs per a que treballaren aquest tema. D'aquest concurs eixirà el cartell guanyador, serà el cartell per al proper Dia de la Dona del 2019. Així, tant un col·legi com l'altre, de forma per cursos, han a treballar de forma conjunta uns cartells. Avui volem agrair l'esforç dels mestres i dels col·legis, l'esforç que fan per a traure temps dins d'aquesta programació per a treballar aquests aspectes. I com als xiquets el que ens agrada és obtenir un reconeixement per l'esforç que fan, nosaltres hem decidit donar-los un detall per cada una de les classes per aquest treball que han realitzat. De tots els cartells que s'han presentat, tant un col·legi com de l'altre, es donarà també un altre premi de reconeixement al cartell guanyador. Si voleu, no n'hi ha molts xiquets avui ací, però sí que tenim representants de diversos cursos i si no, la directora també està i els donem. Sí, per favor, Quique, pots pujar i ens ajudes? Sí, sí que n'hi ha xiquets. Bé, aquestes activitats han estat preparades per a primària i així tenim els xiquets per part del Col·legi del Beato Carmelo, tenim xiquets de primer que poden arreplegar el premi. Tercer. Segon curs sí que n'hi ha. Vinga, puja. Sergi. De tercer. Quart. Cinquè i sisè. De tota manera tenim també representants per part dels mestres, tenim a la directora Montse i a Maria. Voleu pujar, per favor? I ara sí, el cartell guanyador ha sigut per al CAES Nostra Senyora de l'Amparo, que han treballat de forma conjunta a totes les classes el cartell. La veritat que és un cartell molt ben aconseguit. Pujarà a replegar el detallet que hem preparat.
La resta dels cartells, tots els cartells que han participat, de tots els xiquets de totes les classes, es troben en l'exposició en el Col·legi Beato Carmelo i es poden visitar quan s'acaben les classes a les 12:30 i a les 4:30. I ara sí, com estava comentat abans, que la data del 8 de març és el Dia de les Dones, que és nostra, és internacional i reivindicativa. I va ser la unió de moltes dones en el món el que va fer possible les grans victòries per a totes nosaltres i la que ens va dur a tindre uns drets que avui tenim. Hi ha moltíssima gent. Així en el Real també tenim dones que han anat conquerint aquests drets que a poc i que avui aprofitem per a reconèixer-les l'esforç que han fet. En primer lloc, m'agradaria parlar de Ana Miñana. Ana Miñana naix el 25 de juliol de 1957 a Palma de Gandia, però als 24 anys, un 1 d'agost de 1981, es va casar amb Paco Chova Vives, veí del Real de Gandia, venint-se a viure al poble i començant la seva història arrelada a aquest poble. El Real no és un poble difícil per a ella, sinó que ràpidament s'integra en la seva vida social, el món de les associacions, pertany a diverses d'elles. Ha sigut festera de la Mare de Déu del Roser, l'any 1989 va ser festera de la Mare de Déu dels Desemparats, festa molt arrelada així al poble. En juliol del 1988, l'Associació d'Homes de Carla Tirius del Real de Gandia fou constituïda i Ana va ser la primera presidenta. Posteriorment, quan Consuelo Vidal era la presidenta, ja formava part de la Junta Directiva. Ha participat voluntàriament en l'equip pastoral de la nostra parròquia com a catequista durant 8 anys. Però la cultura del Real també compta amb ella. Així, durant 6 anys ha sigut membre de la coral de la Unió Musical. La vida social i professional també l'ha tinguda lligada al Real de Gandia. Ana és la primera dona contractada en el menjador de l'escola del Beato Carmelo, veient créixer i alimentar-se els xiquets i les xiquetes del nostre poble durant diverses generacions. I també ha col·laborat donant la seva ajuda al menjador de l'escoleta quan l'ha necessitada. Però ja després, en gener de 1995 i fins 2004, va exercir el càrrec de jutgessa de pau, que el va exercir amb molta entrega i dedicació, actuant sempre per a resoldre diferents qüestions que li plantejaven els veïns i les veïnes. Per això, per ser la primera jutgessa de pau, avui li fem aquest reconeixement a Ana, que amb la seva actuació i decisió ha anat obrint el camí a altres dones en la lluita per als seus drets i les llibertats. Vicent, el jutge de pau. Estic molt contenta, no m'ho esperava, gràcies al reconeixement este, i estic molt orgullosa de ser dona i haver representat este poble. El segon reconeixement ha estat un poc l'ajuda de Juan Solves Mira per a buscar el perquè d'aquest reconeixement. Vaig a llegir-lo i acabant farà entrega del reconeixement. Marta. Carmen va néixer en el Real de Gandia. Els seus pares, Miguel i Carmen, també eren del Real. Fou una xiqueta inquieta i desperta, bona filla i estudiant i d'esperit lliure.
En ocasions recorda com li agradava jugar amb les seues amigues al raspall en els carrers del poble. Aleshores no estava ben vist que les xiques ho feren i una de nosaltres havia de vigilar per a que les mares no s'enteraren. Molt jove va ingressar en el noviciat al 1960 de la Congregació de Germanes Franciscanes de la Immaculada en Montcada. El 24 de setembre del 62 va fer els vots temporals i el 26 de setembre de 1965 els vots perpetuos i se'n va anar a viure a la comunitat religiosa de Terol, Col·legi La Puríssima i Santos Mártires. Més tard va estudiar a Saragossa la carrera de Magisteri i posteriorment la llicenciatura de Filosofia i Lletres. Carmen, Sor Clara, té una profunda vocació religiosa que ha projectat en la seva passió per l'educació de la infància i la joventut, acompanyant el professorat i famílies des del seu càrrec de directora pedagògica i entitat titular en el Col·legi La Puríssima de València, des de l'any 1975 fins a l'actualitat. Són moltes les generacions d'alumnes que la recorden amb verdader carinyo i devoció i comenten com amb Sor Clara aprenien, es divertien i al mateix temps respectaven la seva autoritat. I és que Sor Clara ha sigut i és una gran mestra que ha posat tot el temps i dedicació a la tasca educativa i humana. És amant de la música. D'haver sigut altra cosa, diu ella, directora d'orquestra. La seva passió per la música ve des de menuda i va començar en el seu poble, en el Real. Més tard, en el Col·legi La Puríssima, va fundar l'escola i banda de música Madre Francisca Pascual. Des de l'ètica del cuidar, sempre s'ha fet càrrec de la seva família. Va cuidar de manera especial als seus pares i el germà i segueix cuidant dels nebots i cunyats. Dins de la congregació va ser consellera provincial de l'any 1997 fins al 2005 i superiora provincial des del 2005 fins al 2013. Des de l'any 2013 és consellera general. Ha visitat amb entusiasme distints països on desenvolupa la seva llavor la congregació: Kènia, Uganda, Índia, Venezuela, Puerto Rico, Perú i Colòmbia. Carmen va fundar l'any 1994, junt a altres religioses de la seva congregació, la ONG Ecosol, Economia i Col·laboració Solidària, on ostenta el càrrec de presidenta. Cal destacar el seu compromís especial i entranyable pel desenvolupament de les dones i especialment als països més empobrits. Carmen Tarazona Signes, Sor Clara, és vital, alegre, carismàtica, apassionada i generosa. És una dona del seu temps que s'ha entregat als demés. Encara que m'agradaria dir-ho en un valencià tan bonic com el de l'altre, però estic més acostumat a parlar el castellà. Así que, con Gustavo Mascarell, señor alcalde del Real de Gandía y excelentísimo ayuntamiento, muchas gracias por este reconocimiento en el Día Internacional de les Dones. Tant de bo que diguem en valencià, ojalá entre todas y todos hagamos lo posible para que la celebración de este día sea totalmente innecesario en un futuro próximo. Esto significaría que se habrían alcanzado plenamente los objetivos de igualdad de derechos y deberes entre las mujeres y hombres, no solo aquí, sino en todos los países del mundo. Atrás quedó el tiempo de esperar a que las cosas se solucionen como por inercia. Estamos en el tiempo de actuar. Las buenas promesas están sobre la mesa. Ya han sido expuestas en repetidas ocasiones, pero de nada sirven si no se acompañan de proyectos, programas e iniciativas que las hagan vivas en la familia, en las escuelas, en las relaciones laborales, empresariales y sociales,
en la política y en las leyes. Es el tiempo de desaprender el ver como normal la discriminación de las mujeres y aprender a verla como sujeto pleno de derechos y deberes. En este acto de reconocimiento deseo recordar a 16 mujeres del Real, hermanas franciscanas de la Inmaculada, que se comprometieron entregando sus vidas en la hermosa tarea de humanizar y dignificar a los más vulnerables de nuestra sociedad y de promocionar a las mujeres. A cada una de ellas mi gratitud y mi recuerdo. Ellas lo dieron todo por seguir a Jesús de Nazaret con un estilo de vida desde el carisma de Madre Francisca, nuestra fundadora, comprometida en la causa de los más débiles de su época, sordos, ciegos, leprosos, y de una manera específica y prioritaria, pionera en la dedicación a la protección, educación y promoción de las mujeres. En este día quiero descubrir ante todos vosotros las raíces de mi vocación y recordar a Madre Francisca, fundadora de la Congregación de las Hermanas Franciscanas de la Inmaculada, cuyo proceso de beatificación está en marcha. Bueno, y me permitiría aprovechar la ocasión para pedirles que se asocien a nuestra causa en el reconocimiento espiritual y obrero de Madre Francisca, porque mi congregación está muy unida al Real. Como he dicho, 16 mujeres del Real han vivido su vocación de franciscanas, y entre ellas, Madre Amelia de Jesús Ferreiró fue la cuarta superiora general de la congregación en tiempos nada fáciles, de 1928 a 1938, plena guerra civil. Una mujer, pues, de nuestro tiempo, y que apostó por la promoción de las mujeres. También quiero dar las gracias al pueblo del Real, porque en tiempos de dificultad dio siempre acogida y cabida a las hermanas franciscanas de la Inmaculada. Como en una carrera de mujeres real de Gandía, Madre Francisca también corrió hacia la meta de la promoción de las mujeres discriminadas en la Valencia industrial del siglo XIX. Buscó con ahínco la autonomía personal y la dignificación en el trabajo de las mujeres. Y les puedo decir que las franciscanas del Real se apuntaron y aún seguimos en la brecha de ese recorrido con el dorsal de la intuición social de Madre Francisca. Madre Francisca fue refugio, auxilio, salud y consuelo, lo que le llevó a fundar centros de protección a las jóvenes trabajadoras, por ejemplo de Gandía, en 1878. Fundó también escuelas dominicales, que eran centros de formación y lugares de encuentro y esparcimiento. Fundó escuelas nocturnas en los días laborables, gratuitas, para que las trabajadoras de las fábricas adultas pudieran seguir formándose. Fundó también escuelas diurnas y gratuitas para adultas, dedicadas al cuidado de los niños. Y es que Madre Francisca, nuestra fundadora, tuvo muy claro que la educación, la formación, es el mejor medio de promoción de la mujer. Además, quiero señalar otra cosa que hoy preocupa mucho y que nuestra fundadora tuvo muy en cuenta, y es la conciliación de la vida laboral y la maternidad. Pues bien, Madre Francisca encontró la solución, y así, en Valencia, cerca de la tabacalera, en donde trabajaban muchísimas mujeres, fundó una casa que ella llamó Lactancia, donde acogía a bebés. Las hermanas los cuidaban y a la hora del descanso salían las madres, les daban el pecho y volvían al trabajo tranquilas, porque dejaban a sus hijas, a sus hijos en buenas manos. Conciliación, pues, de la vida laboral y la maternidad en el siglo XIX. Y sobre todo,
No puedo olvidar desde los recuerdos de mi infancia en esta mi tierra, en este pueblo, cuando correteábamos por estas calles tan significativas para todas nosotras, para todos nosotros, a nuestras madres, a mi madre. Cuánta entrega y cuánto coraje, la mayoría de las veces sin ver sus derechos reconocidos y respetados. Temprano, muy temprano, las veíamos marchar al almacén con la ilusión de hacer posible un futuro distinto y mejor para sus hijas e hijos. Habían madrugado para dejar preparada la comida. Salían corriendo del trabajo para atender la casa, al marido y a los hijos. Y, en el mos en la boca, volvían al almacén. Y cuando todos descansaban, había que ocuparse del resto de las tareas domésticas. Así era la realidad entonces. Una generación valiente, esforzada y generosa, la de las madres, y como todos son muy jóvenes, la generación de las abuelas de muchos y de muchas de ustedes. También me gustaría nombrar y reconocer a doña Rosario, la maestra del pueblo, que fue más que una simple maestra para todas nosotras, y que siempre consiguió el milagro de que no tuviéramos faltas de ortografía. Y ello debido al método que empleaba. En los dictados no debíamos escribir ninguna palabra si no estábamos seguras de cómo se escribía. Debíamos preguntarlo. Y claro, esto a mí me trajo un pequeño problema, porque cuando cambié de colegio nos hicieron un dictado y apareció una palabra que yo tenía duda de cómo se escribía, y claro, hice como hacía en la escuela de mi pueblo y pregunté: ¿cómo se escribe toalla? ¿Lleva H intercalada? Y claro, todos empezaron a reírse y a burlarse, porque claro, para eso era un dictado, para ver cómo te pillaban en las faltas. Pero yo no escribí la palabra. Y en la corrección, cuando me preguntaron: ¿y cómo has escrito la palabra? Yo dije: no la he escrito. Mi maestra siempre me dijo que si no sabía cómo se escribía una palabra, no había que escribir. Tenemos que reconocer que les debemos muchísimo a todas ellas, a todas estas mujeres que nos han precedido. Para todas ellas va este reconocimiento y mi inmensa gratitud. Nuestro presente ha sido posible gracias a estas generaciones de mujeres que nos precedieron. Y el futuro en la consecución de la igualdad de derechos y deberes entre mujeres y hombres dependerá ahora de todas nosotras y de todos nosotros. Dependerá del compromiso que asumamos ahora en este tema, todos los que de alguna manera vibramos en el asunto. Pero esto hoy pinta mucho mejor. Y el acto que estamos celebrando en este Ayuntamiento del Real es un buenísimo síntoma. Así que adelante, hagan y moltes gràcies. Bona nit, anem a continuar l'acte i anem a finalitzar. És un acte breu, però encara que sigui un acte breu no deixa de ser un acte molt important. La tercera, en aquest cas la tercera dona, té una relació en l'àmbit esportiu. El Real de Gandia Club de Futbol és un club amb 53 anys d'història i que va ser fundat per gent del Real il·lusionada amb la pràctica d'aquest esport. Pel club han passat diversos presidents, com Juan Peiró, René Gea, Miguel Herrero, Ricardo Lluesma, Juan Peiró fill. Al 2010, el club va començar a formar un equip femení de futbol i a l'any següent ja seria una realitat, aconseguint aquell any de debut el campionat de Lliga de segona regional i l'ascens a primera regional. L'any 2008
El club també va aconseguir un acord amb el club de vòlei del Real de Gandia per a que l'equip juvenil de vòlei passara a formar part del Real de Gandia Club de Futbol. Fruit d'aquest acord, el club ha anat creixent i a dia d'avui són 8 equips de vòlei femení i un total de 80 esportistes. Pel que fa al futbol, el club disposa de 3 equips de futbol femení. A més, al club treballen 5 entrenadores de futbol, 3 entrenadores de vòlei i a la directiva hi ha 2 representants femenines. Dins d'aquest apartat destaquem la figura de Lorena, persona vinculada al poble durant molts anys. Lorena va ser part fonamental en la creació del primer equip femení que va tindre el club. Va jugar a l'equip durant 8 temporades. Ha format part de la directiva en diverses etapes des del 2008, prestant tots aquests anys la seva ajuda desinteressada. Lorena va néixer el 28 de gener de 1980 i sempre ha donat les gràcies a René Gea, ja que gràcies a ell, Lorena va conèixer aquest esport i aquest club. Des de l'any passat, ostenta el càrrec de presidenta del Real de Gandia Club de Futbol, sent la primera dona que ostenta dit càrrec en els 53 anys d'història del club. Per tot això, l'Ajuntament del Real, en presència de Vicent Signes, regidor d'associacions, li fa entrega a Lorena Carpi Juan aquest reconeixement. Enhorabona. I després que ojalà n'hi hagueren més dones a càrrec de presidentes, de futbol, de lo que siga, de l'esport. I que també n'hi hagueren més equips femenins en cas de vòlei, de futbol, o lo que siga, que no només és cosa d'homes de l'esport, també té que ser de dones. Entonces, això és el que volia dir. Moltes gràcies. Bueno, com he comentat abans, des del Real celebrem el Dia de la Dona d'una forma molt extensa, així ja tenim activitats realitzades, ja des de febrer en la Festa de l'Esport van dedicar uns minutets per a treballar tot el tema de la desigualtat en el món de l'esport, com ha dit Lorena. Ahir van presentar un curtmetratge en el que parlaven dones que estaven esportistes, inclús d'èlit, que es dedicaven de manera professional, i es mostrava la diferència no sols en quant a l'esforç que han de realitzar, sinó en quant als premis i les dotacions econòmiques que reben elles i les ajudes que reben elles en comparació amb la dels homes, quan no hauria ser així. Va ser un poc per a que dins d'una festa es donara a conèixer la problemàtica i al mateix temps es reconeguera l'esforç que fem les dones. També esta setmana tenim, i voldria convidar-vos a que passareu a la biblioteca, tindrem 2 setmanes, la vam inaugurar el dilluns, una exposició que es diu No tengo dueño, en què n'hi ha dibuixos d'Anna Raznovic, una argentina, cedida per la Universitat d'Alacant, en la que representa tot el tema de la desigualtat i la violència de gènere. Està molt interessant. Si voleu, a la biblioteca tots els dies podeu passar a veure-la. I després ens quedaran unes conferències que ha preparat la psicòloga municipal i ja acabarem el que és el Dia de la Dona, la commemoració, en la ja tercera cursa de la dona que celebrarem el dia 1 de maig així al poble. La cursa la organitza el Club GR del Real i, com no podria ser d'una altra forma, l'Ajuntament col·laborarà. Res més, donar-vos les gràcies. Ens agradaria que ara tots els premiats pujareu així dalt i ens farem una foto per al record i vos la passarem també. Moltíssimes gràcies a totes i a tots per haver vingut i haver celebrat amb nosaltres aquest reconeixement.
sembla, tenim oberta la biblioteca ara per a que pugueu passar a veure. Montse. El col·legi, pues jo també no es pot tocar nada, per favor. Sí, colega, com estàs? Està dormint-se, pobre. Està dormint-se. Està dormint, És que m'ho anem. Ai, estarà caure.